Pues mira, aquesta matinal, els matinals així de Benjamins consisteixen en que nosaltres tenim dos equips i hem aconseguit que tant Escola Verda, com que són de Girona, com Bordils també en tinguin de Benjamins. Fem un 2 contra 2, diguéssim. Cada equip fa 2 partits. En principi, també hi ha una categoria inferior, són els prebenjamins, que en tenim pocs. Ens agradaria molt el vòlei, sabem que és un esport minoritari, però intentem a veure si, bueno, aconseguim a més mainada. Volem anar a les escoles també a veure, a promocionar una mica. En aquests moments, ja us dic, només n'hi han 4. O sigui, dos d'Olot i Escola Verda estan allà jugant, i Bordils. Normalment es fan un cop al mes, perquè, per el que us dic, hi ha molts pocs equips. I es fan un cop al mes. Ens agradaria fer-ho més, cada 15 dies. El que sí que després, com que els petits entrenen 2 cops a la setmana, per lo menys hi ha més, bueno, es mouen una mica més. Però és això, només es juguen un cop al mes, màxim 2. Excepte el xàndal, que ja és optatiu si algú el vol comprar o no. En principi, els petits prebenjamins i benjamins tenen una equipació taronja que el regala el propi club. Després, ja quan anem a categories superiors, com pot ser un infantil, el club també el de jugar el fa, l'esportiu no. Bueno, el que és el xàndal, cada un el pot comprar o no el pot comprar el club. Aquí darrere meu hi ha l'equip infantil. La veritat que durant aquest any ha estat molt bé, perquè aquí només hi ha realment d'edat, n'hi ha 4 infantils. Tot l'altre són nenes alevines, que significa que són molt més petitones del que els hi toca, no? La valoració d'aquest any és genial. Estan aprenent moltíssim, i d'un equip que, bueno, el club podia esperar que anessin 8enes o així, estem parlant de que van 4es i 5es. O sigui, estan fent una molt bona temporada, i la veritat és que l'entrenador està molt content, i bueno, tots estan participant molt en aquest infantil. Oh!